Quan tingueu ingressos i despeses, si no voleu tenir els bitllets sota el matalàs, Dude. What are you doing? veureu que és necessari tenir un control de les finances i això moltes vegades vol dir moure'ls. No només per tenir una comptabilitat ordenada, sinó també perquè a vegades és necessari demanar-los, estalviar-los, prestar-los, moure'ls. Ja hem vist que hi ha bancs ètics, però quins exemples hi ha? I què poden fer realment aquests bancs? Descobrim el cas del banc Fiare. Quan poseu els vostres diners en un banc, els diners no descansen immòbils en una caixa de seguretat, sinó que es mouen. Millor dit, es presten per altres activitats econòmiques. El banc utilitza els vostres diners per prestar-los a altres persones o entitats, o per fer inversions i guanyar diners amb aquelles activitats. Aquests diners, que de fet es generen amb els vostres diners, són els interessos. És per això que quan dipositeu els diners en un banc, el banc contempla pagar-vos un petit percentatge d'interessos per tenir els diners allà. Molt petit, sí. Soy tan petit. Ningú s'enriqueix amb els interessos generats a un compte d'estalvis. És com si el banc et recompensés per escollir-lo a ell i no a un altre. Com hem vist, la banca ètica i la banca tradicional inverteixen els diners en projectes diferents. La banca tradicional pot prestar-se per tota mena d'activitat, com per exemple pot finançar projectes armamentístics o projectes directament relacionats amb la crema de combustibles fòssils, principal causa del canvi climàtic. I en què ens repercuteix a nosaltres? Doncs en que tenint els diners en una banca clàssica pot ser que ens donin un tipus d'interès més alt, però sense voler-ho i sense saber-ho, també podem estar contribuint a aquesta mena d'indústries. Oh no! Així que, si voleu assegurar-vos que els vostres diners no són Jack el Destripador i surten amb nocturnitat a fer el mal, més val que els dipositeu en una banca ètica i us assegureu que s'utilitzen per millorar la vida de les persones i del medi ambient. La banca ètica potser genera un interès més baix, però s'assegura que aquest tipus d'inversió no existeixi i que, per contra, els diners, tant si són d'estalvi com de crèdit, s'utilitzin per a fins que milloren la vida de les persones i del medi ambient. A més, existeixen banques ètiques que també són cooperatives. Un exemple d'això seria Fiare, una cooperativa de serveis financers. Coneguem-la. A Fiare podeu associar-vos a la cooperativa, saber tot el que fa l'empresa, participar en les assemblees i votar sobre tots els temes que l'afecten. A més, en una cooperativa de finances també podeu estalviar i assegurar-vos que els diners estalviats serviran per finançar projectes que tenen un impacte social i mediambiental positiu, en àmbits com la cooperació al desenvolupament, el medi ambient, l'habitatge cooperatiu o la inserció social. Per exemple, a Fiare ofereixen els dipòsits de transformació social. Podeu posar els diners en aquests dipòsits i podeu decidir donar els interessos que es generen a entitats aliades al banc, com la xarxa d'economia social i solidària, Acció Solidària contra l'Atur i a Microfides, una entitat que inverteix en ajuda a persones vulnerables de països empobrits. O si preferiu enfocar l'interès en altres sectors, es poden dipositar els diners en els dipòsits d'energia, dirigits a promoure la transició energètica, o els dipòsits d'habitatge cooperatiu, destinats a promoure l'habitatge social i col·laboratiu. Però, a part de guardar els diners, també podeu demanar-los. Aquest tipus de banca també ofereix productes de crèdit normalitzats per a entitats o persones jurídiques tant a curt com a llarg termini. El món de les finances ètiques cada vegada està més estès i normalitzat. Tant les persones com les entitats poden tenir un compte corrent amb operativitat, on domiciliar les nòmines i els rebuts, fer pagaments ordinaris i tenir targetes de crèdit i dèbit. Tot un ventall de productes que permet a qualsevol persona o entitat formar part del circuit de les finances ètiques i cooperatives, amb tota seguretat i normalitat. I així és com dormo una mica més tranquil·la, perquè sé que els meus diners no van a fer el mal mentre dormo.